Deia una professora meva que vaig tenir a Lingüística, la Carme Junyent, que hi havia més de 100 definicions de cultura. I si anem a definir cultura popular, doncs potser encara ho és més, no? Però, sota el meu punt de vista, la cultura popular seria tot allò que no està tan present a la cultura oficial, o a la cultura, diríem, en el cas de la universitat, a la cultura acadèmica, però que està en el poble, amb la gent. D'aquí ve lo de popular, lo populus del llatí. I en aquest sentit, la cultura popular d'una universitat és la cultura que fa la gent, la cultura que fan els estudiants, els professors, el personal d'administració i serveis de la universitat, i en concret són tots aquells elements culturals com podria ser la música, els castells, per exemple, la llengua, el que diu la gent. A una universitat com la UPC hi ha gent de moltes cultures també del món, venen a fer màsters, parlen, tenen els seus rodolins, tenen les seves dites, també evidentment la gent d'aquí, i també la tècnica. Estem a una universitat tecnològica, la tecnologia, els elements tècnics, que sovint no s'han considerat com a part de la cultura o de les arts. La ciència també és art i la tècnica també ho són. I en aquesta universitat, a la nostra universitat, tant la tècnica i els elements tecnològics que hi ha al voltant com tot el que és la cultura científica, evidentment formen part d'aquesta cultura popular que cultivem de fet a la universitat, i que es fa de vegades fora de les classes, fora de les aules i fora dels centres de recerca. Es fa a llocs com aquest, al bar de la FIP. Un tema també molt important a totes les cultures humanes és la gastronomia. Per què no pensar en la rellevància que té a cada universitat els bars, aquells llocs que ens donen de menjar. Jo personalment tinc el meu entrepà preferit en aquest bar de la FIP, però cadascú de nosaltres és possible que recordi de la seva vida universitària allò, aquell bar on feies un menú, un entrepà. I és una cosa que Ferran Adrià, en el seu moment, quan va rebre el Premi Ciutat de Barcelona, va agrair a tota la gent que donava de menjar cada dia en el món, i això cal remarcar-lo, perquè són aportacions quotidianes. És a dir, aquí cada matí ve una persona a les 7 del matí a portar el pa del dia perquè tinguem un entrepà fet del dia. Vull dir que això és una cosa també que s'ha de considerar. Aquesta cultura gastronòmica universitària que també penso que és una cosa que ens uneix i que de fet es nota molt quan ve algú de fora, un estudiant internacional que ve aquí, que visita, nota aquestes diferències gastronòmiques com nosaltres quan marxem fora. I per tant la gastronomia és una d'aquelles coses que hauria de ser també considerat un patrimoni, un tresor cultural de cada universitat. Crec que la cultura popular és molt pròpia no ja de la gent, sinó de cadascú personalment. Llavors, cadascú de nosaltres pot tenir una mirada diferent sobre el que és cultura. És a dir, normalment els reculls sobre cultura d'una universitat inclouen temes de literatura, pintures, elements artístics diversos. Però en el cas que ens ocupa, jo trobo molt interessants algunes cosetes que igual la gent no s'hi fixa tant. Per exemple, en aquest campus trobem unes clavegueres que en el seu moment es van fer especialment per la universitat. I en una universitat com la nostra, on hi ha la enginyeria metal·lúrgica, jo veure una claveguera UPC trobo que és un element cultural propi espectacular, i que no té tothom. Un altre element que no el tenim tots els dies són els castells. Recentment s'ha inaugurat una placa i com aquesta placa n'hi ha d'altres que commemoren fites que en un moment donat algú potser les ha viscudes i per tant formen part dels seus records, del que ha viscut a la universitat. I són importants, de vegades no tant perquè facin pilars i torres o castells molt alts, com, no sé, els Minyons de Terrassa, però la importància és que la gent s'aplega, la gent fa pinya i es troben en aquests moments i això és maco. I evidentment les festes universitàries jo crec que també haurien de formar part d'aquest patrimoni cultural de la Universitat Politècnica. En algun cas, com el cas de la Telecogresca, la cosa se'ls ha anat de les mans, podríem dir, i ara en el fòrum són festes massives, va moltíssima gent, etc. Però n'hi ha també d'altres festes més petites i celebracions petites que de vegades són graduacions, on es troben estudiants i això fa caliu, fa universitat, fa comunitat, s'apleguen famílies, professors i això també és maco. Aquí tenim els informàtics. En un altre campus proper, en aquest cas, tenim els arquitectes, enginyeria industrial i aeronàutica a Terrassa. I els gremis han configurat també aquesta universitat. Els diferents actors que han intervingut amb els segles d'història en la universitat també interactuen des de fora, de vegades de la pròpia universitat, en la universitat. Això és interessant d'explorar i crec que a més connecta amb una cosa que també passa molt a la universitat, que és que
de cop i volta et pots trobar doncs, en el hall d'una facultat un cotxe de l'UPC EcoRacing, no? És un cotxe que han muntat els estudiants i que ja en un primer moment era una cosa pionera, però ara ja és una tradició, però està molt bé que els estudiants es vagin trobant objectes que també formen part d'aquest patrimoni cultural de la universitat. I qui diu això diu una furgoneta de manteniment antiga amb el logotip de la universitat, no? Que jo trobo un element emblemàtic. A mi hi ha coses que m'agraden molt i que em sorprenen i que d'alguna manera reflecteixen la vida pròpia d'una universitat i tenen molt a veure amb els estudiants, no? Jo crec que el fet de que sense tenir cap obligació de motu propio sorgeixin petites revistes, fanzines, cartelleria molt diversa, objectes que es rebenten, si em permeteu, els manuals de comunicació corporativa de la universitat. Jo ara mateix aquí tinc un petit pin de l'ICE, em sembla que no segueix del tot el manual corporatiu, samarretes. Els cartells, a més, és una d'aquelles coses que de vegades passen desapercebudes perquè passem per un suro i veiem molts cartells allà dels estudiants reclamant coses i és tot un patrimoni, per mi, un patrimoni material gràfic, en aquest cas, molt, molt interessant. A més, expressiu, els estudiants expressen els seus sentiments en aquests cartells, passa evidentment a tots els campus universitaris, no? Però cada universitat té una idiosincràsia diferent i és un element molt desconegut pel professorat, per exemple, el fet de que a les revistes, als fanzines, doncs els estudiants expressen les seves opinions de forma lliure i es comuniquen en realitat i jo trobo molt interessant llegir-los i també, perquè no, institucionalment, doncs, donar un cop de mà, no? En la mesura del possible. L'experiència cultural, diríem, universitària, la vida de la universitat, és una cosa que crec que hem valorat especialment després de la pandèmia. I els efectes s'han notat, no? Perquè això és important per tothom. Però els estudiants, per edat en general i per situació, doncs, ho viuen de forma normalment diferent, no? I penso que forma part dels estudis doncs, el viure aquesta experiència cultural universitària en un sentit ampli. L'acadèmia té uns interessos de vegades i la gent té uns altres. I és potser en aquest punt comú entre el món acadèmic i la gent que conforma la universitat es troba aquesta cultura popular en molts nivells, ja dic els esports, la música, aquí tenim diverses corals, per exemple, també a la universitat, els castells que esmentàvem abans, vull dir, quantitat d'elements que configuren la cultura i que penso que s'han de valorar. És veritat que des de la institució crec que sí que s'hauria de defensar i fomentar doncs, amb petits ajuts doncs, aquestes publicacions dels estudiants, el donar aquests espais per la música, pels concerts, dels grups, dels propis estudiants, dels professors i generar aquests punts de trobada festius, per què no també reivindicatius. Tant els esdeveniments institucionals com aquesta cultura popular, per mi són dues cares de la mateixa moneda. La nostra cultura en realitat està conformada per la cultura popular i per la cultura, diríem, com més prestigiada socialment o acadèmicament, no? I en realitat bona part d'objectes, per exemple, quotidians que tenim a casa nostra, una cadira com aquesta, pensem que s'han fabricat gràcies a tota una ciència i una tecnologia que es fa en aquesta universitat, per exemple, però també amb aquest diàleg amb la societat i, per tant, els objectes, per exemple, que ens envolten formen part de la comunió del diàleg entre la ciència i la tecnologia i la gent, no? I d'aquí jo penso que emergeix un terreny molt interessant a explorar i que de cap manera s'hauria d'abandonar, ni per part de la universitat, ni per part, entre cometes, si se'm permet, del poble, pensar en la importància del que es fa dins de la universitat. Thank you.